No parlis fort. Tothom dorm. Cadascú dorm al cor d'un altre. Si alces la veu, trenques la cadena vivificant del silenci. Tampoc no preguntis res. Cada ésser consisteix en el seu propi buit, ocupat per un dorment. Assossega't. Rendeix-te. Lliura't a les velles ones que construeixen el mar i transporten els segles d'un cantó a l'altre de les costes menjades. En realitat, som nàufrags surant en l'escuma sangonosa d'un perill que es renova com la bèstia immortal. Moments que s'acaben a cada moment i continuen sempre. Com és possible, això? Però només el contrasentit té sentit. La resta són esquerdes per on xiula el vent tebi que agita suaument les barbes de la saviesa dels morts. No et fiïs de la paraula. És el dibuix que fan els objectes al trencar-se. Més aviat acosta't a mi, que no crec en la veritat. La veritat és el pinyol buit de cada cor. La dormida. No parlis fort. No preguntis, no destorbis mentre estiguis passant per aquest dormitori.